Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de la Llegenda de la FEP. Ja ha acabat el curs escolar i amb aquesta llegenda serà l'última de la temporada. Per si no us heu adonat, avui la Lara ens acompanyarà d'una forma virtual. Hola a tothom! Com ja sabeu, ja ha arribat l'estiu i això vol dir l'hora de gaudir les vacances. Però les activitats de la FEP encara no han acabat. Per això, avui us explicarem tot el que ens espera en el mes de juliol. No us ho perdeu! La comissió de seguiment del Convivim es celebrarà durant el mes de juliol. L'IBE convoca els departaments de l'Ajuntament implicats en el programa Convivim esportivament a la comissió de seguiment, on la FEP exposa les dades i accions que han fet durant tot el curs escolar 2022-2023. Arriba la 15a edició de l'Estiu Fantàstic. Aquest any, un dels objectius és organitzar trobades entre els diferents casals per compartir activitats. Aquestes activitats giraran entorn a la Fantastic League, una competició en la qual es treballaran els valors positius de l'esport a través de disciplines esportives com el futbol o la dansa. El projecte Temps de Lloc Agost celebra la seva 10a edició. Començarà l'1 d'agost i va destinat per als infants i famílies dels districtes de Sant Andreu, Sant Martí i Nou Barris. Estigueu atents perquè les inscripcions començaran el 3 de juliol. I aquestes són totes les activitats d'estiu de la FEP. També podeu seguir-les a través de les nostres xarxes socials i ja sabeu que tots i totes esteu convidats i convidades. Ara arriba el moment de donar-vos una notícia. La Lara i jo ens acomiadem de la Llegenda de la FEP. Moltes gràcies per escoltar-nos. Ha sigut un plaer formar part d'aquest projecte. El curs que ve tindreu noves presentadores. Els desitgem molta sort. Nosaltres ens acomiadem, però no us aneu encara, que tenim un vídeo sorpresa de regal. Bon estiu! Els i les adolescents del Sant Andreu... De Sant Andreu? Què passa? Marxen de colònies. Han recaptat diners... No. Sí. Ah, sí. Esperem que... Ai, no és esperem. En què l'estiu sigui més divertit. Al llarg de les setmanes... Al llarg... No, al llarg no! Com era? Comença Al llarg d'aquestes 2 setmanes... No, al llarg d'aquestes setmanes, de 2 no, no són 2. Podran disfrutar... No, podran gaudir. salts de temps de lloc. Espera, ja m'he liat. Infants, adolescents i famílies vinculades. Han organitzat unes experiències úniques. A l'agost, la FEP organitzarà... Es que, tío... A ver, Isabel, no me dejas reír. En coordinació... és que no sé què iba a dir. I amb la col·laboració de la Fundació per... No sé què fundació era. Com era? En cas de la FEP començaran a confraccionar, és a dir, a coordinar ara. I amb la col·laboració de la Fundació Provitas. Ai! Se le fallirá. ¿Cómo se dice? Se fallirá. Ya me he quitado. Dissabte 4, ¿qué pasa? Espérate. ¿Lo he dicho bien? A punt d'acabar-se el curs i va dir, i amb aquest... Què tocava? I podeu seguir. I podeu seguir totes les... Teniu totes les novetats. I dona like i subscriu-te si t'ha agradat aquest vídeo. Muy bien, Lara. A ver. Iba a decir, si te ha agradado el vídeo, dona like y suscríbete. ¿Qué viene? Pues
seguir-nos a través de les nostres xarxes socials. Fins la pròxima!